Este es difícil. Un poquito més avall, un poquito més avall. Ara, té igual. Jo l'he vist. Si no la posem nosaltres. I de Rafa no n'hi ha cap. Va ser tu la gràfica per la part de dalt. Un moment, a veure, una cosa, no faig de taló. Tira amunt, tira amunt. Bueno, pues el principi de campanya ja es veu. Haveu vist l'ambient de molta alegria i de molta juerga, si volem dir-li així, perquè sempre és una festa el tema de presentar-se a unes eleccions per a dur el teu projecte endavant. És una festa per a aquells que creuen en el projecte, per tant, molt bon ambient. Això és una pregunta difícil perquè, com bé sabeu, les noves opcions polítiques, com està afrontant-se a nivell general les campanyes, no fan tindre una previsió. De fet, no n'hi ha enquestes, a nivell local, i les autonòmiques són tan dispars unes d'altres que es fa molt complicat fer una previsió. Això en quant a previsió. En quant a esperar, esperem ser el partit més votat. Això és la nostra espera i la nostra lluita, això per suposat. Perquè jo crec que Compromís ha demostrat valentia en tots els aspectes. A nivell de País Valencià tenim tots clar que Compromís ha sigut l'opció política en representació en les Corts que més valentia ha aportat en el tema de la denúncia de la corrupció i de proposar noves formes de política. I després a nivell del COI jo crec que també. Jo crec que també, tant en l'època del govern com en l'època de l'oposició, hem demostrat valentia en totes les propostes i denúncies que hem fet contínuament. Sí, sí. Els xotos darrere.